Hola a totes i tots. Per fi hem arribat a la ciutat Esmeralda, és a dir, al fi de curs, i què millor que acabar amb un teatre sobre la temàtica que ens ha acompanyat durant tot l'any, el Mag d'Oz. A continuació vos explicarem breument com ens hem organitzat per a representar l'obra. Doncs, com bé sabreu, no hi ha 24 personatges principals per a poder-nos repartir, així que ho hem fet de la següent manera. Hem dividit l'obra en 4 grans escenes. En cada escena apareixen 6 alumnes que representen els personatges principals. Aleshores tenim més de 4 Dorothys o més de 2 homes jaula. Cada escena és representada per alumnes diferents. Heu d'estar ben atentes i ben atents. Doncs heu de saber en cada canvi a quin personatge representem. Doncs la vestimenta de talls seran també diferents. Per altra banda, cada actriu i actor ha escollit lliurement el personatge que representa. Per últim, volem reconèixer i donar les gràcies a la llavor voluntària d'Hortènsia, que ens ha ajudat a treballar l'obra. Doncs cada dimecres, des del principi d'any, ens ha ensenyat a vocalitzar i expressar millor el text, a memoritzar i interpretar. Gràcies a Hortènsia. I bé, així vos deixem en l'obra. Per favor, mantinguem silenci i posem silenci els seus mòbils. Gràcies. Per cert, sabeu que els somnis poden convertir-se en realitat si tenim el coratge de perseguir-los? Hi havia una vegada una nena que es deia Dorothy i vivia en una caseta amb els seus oncles amables, on tenia un oncle de bestiar de cap de roba. Com m'agradaria viure en un lloc on les coses tingueren tots els colors de l'art de Sant Martí, en lloc de veure sempre el paisatge gris i monotone tan trist i avorrit. S'ha construït cicló! Una altra vegada? Sí, una altra vegada. Però em sembla que aquest cop serà més perillós. És millor que baixem al soterrani. Monguitas i Totó.
tio Henry i la tia Emma, però va venir un cicló i de cop i volta la casa va girar i girar. I ara no sé on sou, i vosaltres, qui sou, botanyets, pues heu anat a parar a l'art de Sant Martí. Hola, soc la Fada del Nord. Benvinguda al balcó. Gràcies. Gràcies? A mi? Però si jo no he fet res. És possible que tu no... És possible que... No siguis modesta. Aquí tothom sap el que has fet. I te n'has de sentir molt orgullosa perquè no has matat una bruixa dolenta cada dia. Que jo he matat una bruixa! Però si jo no he matat mai ningú! És possible que tu la hagis volut matar, però la teva casa ha fet la feina per tu. I si no, mira. Oh! Pobreta! La casa li deu haver caigut al damunt. Què hi podem fer? Per sort ja no hi podem fer res. Perquè aquesta era la malvada bruixa de l'est, que tenia esclavitzats al riu. Però ara són lliures i t'estan molt agraïts. Sí, gràcies! Per això crec que t'hauries de quedar amb les seves sabates màgiques. Potser em poden tornar a casa. Em sembla que no, però jo sé qui et pot ajudar, el mag Thor, perquè jo ben molt poderós. I qui és Thor? On el puc trobar? És un mag i viu al seu calor, i segur que sí et podrà ajudar. És un mag molt poderós. I viu al seu calor. Pots arribar seguint el camí groc. Vol el camí verd? El groc! Prenc per a que no passi el canal per el camí. Això donarà sort. I no t'olvides de les sabates. Doncs som-hi! Cap a Ciutat Maragall! No t'entenc. Com es pot estar bé i no al mateix temps? Perdona, és que estic fet amb palla i com que no tinc cervell, mai no sé què de dir. És clar que hi ha molta gent que no té cervell i no para de parlar. Ah, sí, té raó. Com vols que tingui raó si no tinc cervell? M'avorreixo molt. Tots els dies he penjat un pan espantant els ocells. Que no et pots moure? No, estic clavat a l'estaca. Pobret, no es pot moure. I si intentem alliberar-lo, què us sembla? A veure si puc. Oh! Però si no peses gent! És clar, estic fet amb palla i la palla no pesa. Per cert, què pesa més? Un quilo de palla o un quilo d'arròs? Doncs un quilo, tu mateix ho has dit. Però tornem al guió, que si no les directores no reneguen. Jo soc la Dorothy i visc a Kansas. Un cicló va fer volar la meva casa i ara vaig cap a Ciutat Maragall perquè el mag Thor m'ajuda a tornar a casa. Hablo amb la gent i la tia Eva, que segur que ja m'estan trobant a faltar. I si jo vaig a provar que es mag amb tu, creieu que em podria donar un servei a mi? No sé, però si és tan poderós com diuen, és possible. Vine, em faràs companyia. Doncs som-hi, cap a Ciutat Maragall.
costat? Ja. Gràcies. Què feu aquí al mig del bosc? I com va ser us vau quedar ahí tantets? Em va agarrar la pluja tallat un arbre i se me van treballar les puntes. Però com és que t'heu fet tot de llauna? Veureu, jo era un home normal i corrent que treballava en el niñetaire en aquest bosc. Un dia em vaig enamorar d'una noia doñeta i li vaig dir si es podia casar amb mi. Ella va estar d'acord, però la malvada bruixa per a la que treballava no li va agradar temps. Aleshores va fer un encanteri i un dia tallant un arbre em va caure la destral de les mans i em va tallar les braços, les cames i el cop. Oh, pobre! Però mon amic meu, que era llauner, em va fer unes cames, uns braços i un cos de llauna. Però com que estic fet tot de llauna, no tinc cor. I com que no tinc cor, no puc estimar ni a la noia doñeta ni a ningú. I em sembla molt desgraciat, perquè digueu-me xiquets i xiquetes, per a què serveix el cor? Per estimar. Encara que no t'has de deixar guiar sol pel cor, també has de fer pel cervell. I què podria fer jo per aconseguir un cor i poder tornar a estimar? Jo soc la Dolcina i aquestes les pantalceres. Veuràs, nosaltres anem a citar una larga a demanar-li al mag dos que ens ajude. A ell, a aconseguir un servei i a mi, a tornar a casa on els meus tios deuen d'estar preocupats per mi. Escolta, pot ser que vivim de nosaltres i demanar-li al mag dos el cor que fa. Diuen que és un mag molt poderós. Vinga, ja, però potser em vaig ficar malacta. Jo no hi he estat mai. Serveix el camí groc. Recorda que viatge el primer pas. Sempre serà el més important, també el més difícil i, per tant, el més gratificant. Vinga, doncs, no hi som pensem més, que som capacitat malacta. Capacitat malacta! Perquè si tens por, és que no tens coratge. I sabeu què passa al no tenir coratge? Que tot et fa por. Sí, tot em fa por. Fins a animals més petits, com una formiga. Sí, una formiga em fa por. I sabeu què més em passa al no tenir coratge? Que els altres animals de la selva me'n respecten. Se'n riuen de mi. I així no puc ser el rei de la selva. I què podríem fer per a tenir coratge i així ser el rei de la selva? Ves a veure a Ot. Ell és molt intel·ligent, sap de tot, però no és l'únic que sap recordar Ot. Jo soc la Dolcina i aquests són els fantaseis i la medulla. Veuràs, nosaltres anem a ciutat malacta a demanar-li al mag dos que ens ajuden. A ell, a aconseguir un servei, a ell, a tornar a aconseguir un cor i a mi, a tornar a Kansas on els meus tios deuen estar molt preocupats per mi. Escolta, pot ser que podries vindre amb nosaltres i demanar-li al mag dos el coratge que et fa escoltar. Diuen que és un mag molt poderós. Doncs a on està? Però a on està?
música i potser ni molt preferit. No us importarà que vaig amb vosaltres? No us farà vergonya anar a un lloc jugar? No, és clar que pots vindre amb nosaltres. Així, quan es veten amb tu, vens atacaran. Doncs vinga, no hi sense més. Capacitat Cap a Ciutat Maragda! i el de Òtova. Venim a demanar-vos ajuda, ja que som un mag molt poderós. Vull aconseguir un servei perquè estic fet de paella. Vull tenir un cor perquè el meu cor de gent no està buit i no puc estimar. I tenir coratge per ser rei de la selva que tots em respecten. Bé, ja escoltat les vostres demandes. Ara vos pregunte, per què us hauria de fer cas coses de tot això que em demanen? Perquè som un gran mag. I vosaltres, què fareu per mi a canvi? Què voleu? Tots sabeu pagar d'alguna manera. Què voleu a canvi? Primer, vull saber per què portes les sabates de la bruixa de l'est i la marca del petó de la fada del nord. Porte les sabates de la bruixa, perquè la meva casa va caure i la vaig apagar. I porte la marca del petó de la fada perquè va voler que anar al sol en el meu viatge. Doncs vull que em porteu el barret de la marca de la bruixa de l'oest. És màgic. I coses que vosaltres me dir això? Això és cosa vostra. Si vull aconseguir destruir la de l'est, també podràs entrar de l'est. I a més, tens les sabates de la bruixa en la marca del petó de la fada del nord. I els teus amics que segur que t'ajudaran. Per allò va ser una ciència que voler, soc una nena. I ara què fem? Anar a buscar la bruixa. Però no sabem on és. Vosaltres sabeu on viu? Al seu castell a l'oest. Thank you.
Per què no torna? He vingut a recordar-te que has de complir la promesa que et vas fer, no? Promesa? Quina promesa? Em vas prometre que quan et portaren el barret de la bruixa de l'Oest ens compliries els nostres desitjos i nosaltres en complet. Així doncs, que no heu aconseguit el barret de la bruixa de l'Oest? I com ho heu fet? Sí, li van tirar un poal d'aigua i es va desfer com la mantega. Només es va quedar el barret i els jarganistes. Entesos, us ho heu guanyat, però caldrà que m'expliqueu per què ho voleu i què fareu. Qui comença? Jo mateix, jo volia aconseguir un cervell perquè estic fet de palla i no puc pensar. Donyets, ajudeu-me a explicar-li a un actor per a què necessito un cervell. Pensar, llegir, estudiar, prendre decisions sobre què fer o dir en cada moment. Tothom té el cervell, però això no vol dir que siga savi. Recorda, viure molt i acumular experiències és l'únic camí que ens porta a la saviesa. Pel poder que tinc, així tens el teu cervell. Moltes gràcies, Granot. Em sento com un savi. Jo vull un cor granós, ja que estic fet de llauna i busperdis. Donyet, expliquiu-li al Mactor perquè necessito un cor. Estimar, despertar, tenir nòvia o amics. D'acord, però pensa que el cor també ens fa patir per les persones que estimem. Estic disposat a suportar tot mena de desgràcies, Granot. Però sobretot que sigui un bon cor. Entesos, ja veig que te'l mereix. Així tens el teu cor. És el cor més bo que ha passat per les meves mans. Moltes gràcies, Granot. Ja començo a estimar els altres. Jo et demano tenir coratge, doncs ho vull llevar molt covard. Tinc por de tot i plora per res. Vull ser el rei de la selva i els altres animals no em fan cas. Tens tot el coratge que necessites. Ho has demostrat al llarg d'aquest viatge. L'únic que et fa falta és tenir confiança en tu mateix. Si no, no hauries gosat viatjar pel meu país fins a trobar Ciutat Nova. Ni hauries plantat cara a la malvada bruixa de l'Oest. Potser sí, però necessito una cosa que em faci oblidar-me un poc. Sí, és clar. A partir d'ara no tindràs més por. Això et recordarà que ets capaç d'afrontar-te a tots els reptes per perillosos que et semblin. El rei de la selva no té por. Moltes gràcies, Granot. Ara sí que em sento ple de coratge. Només falto jo. El meu desig és poder tornar a Kansas. Els meus fills han d'estar patint per mi. Jo no tinc manera de tornar-te a casa, però pots venir a mi amb el globus que vas arribar ací fa molts anys. A la 1, a les 2... No, encara no. No trobo el Totó. Totó, on és? No sé, però això ja no té marxa enrere. A la 1, a les 2 i a les 3. Hola, soc la fada de Gil. He vingut quan la meva germana, la fada de Nord, m'ha explicat el que va passar a la bruixa de l'Est. Per cert, qui de vosaltres és la Doros? Jo mateixa. Sí? Ja veig que portes la marca de la meva germana, la fada del Nord. Les abades de la bruixa de l'Est. I les abades de la bruixa de l'Oest. Ja veig que has estat molt valenta. Ara deu voler tornar a casa, oi? Sí, de seguida. La bruixa de l'Oest em va dir que el mag Zeus es tornaria a casa. Però aquell sala sense mi i ara no sé què fer. Només tu tens la manera de tornar a casa. I això me l'has dit des de que vas arribar aquí.
Jo? Ara t'explicaré com pots tornar a casa. Però abans anem a tornar el rei màgic de la bruixa de l'oest. De seguida, i les sabates de la bruixa de l'oest també. No, perquè justament les sabates et portaran. Si haguessis sabut el veritable poder d'aquestes sabates, hauries tornat el mateix dia que vas agafar aquesta terra. Wow! Però aleshores jo no havia aconseguit el meu magnífic cervell i m'hauria passat tota la vida en aquell camp de blat. I jo no hauria tingut el meu meravellós cor i m'hauria quedat revellat en aquell bosc eternament. I jo hauria estat un covard tota la vida i els altres animals de la selva no m'haurien respectat mai. Tot això és ben cert, amics. Però ara el meu desig és poder tornar a casa. Els meus tios han estat patint per mi. Tot el que has de fer és apuntejar 3 vegades els talons i indicar el lloc on vols anar. Que fàcil! Portem a casa a la tia Eve i l'oncle Henry. Silenci, que van a intentar cantar la cançó. Hortènsia vol una foto amb ells. Ella és Hortènsia, que ens ha ajudat en tot.